aquest cas, un xic de música que trenca, un xic, la sassuella, la lírica, perquè ja sabeu que entremig anem posant altres quadros clàssics. Ara, si esteu preparats, el duo Miramar, el duo musical Miramar, avui trencarà una mica els motllos perquè no farà la seva actuació, com és costum, amb bateria electrònica i tal, sinó que ho faran d'una altra manera. Però no us puc dir com, perquè jo tampoc no ho sé. Oi, Àngel? Avui és diferent, és sorpresa. El que sí és adaptar a la gala clàssica d'avui. Ho teniu a punt, Àngel? Sí? Doncs ja sabeu que el duo Miramar està format per l'Àngel Calle, normalment a la bateria i a la veu, i avui serà doncs, també música, doncs, mal dit en Lleonardo, sinó que en playback, perquè comprendreu que els quadros que presentem l'Ateneu no té sentiments partint de les grans orquestres que necessitarien per poder fer aquests quadros. Així que ho hem de fer música pregravada. Però el que val són els quadros de ball, els quadros de veu, que són tots en directe, i en aquest cas doncs, el duo musical Miramar, format per Àngel Calle, que això serà la veu, i Carlitos Manso, el saxofon. Molt bé. Doncs, Carlitos Manso. Ara farem la primera cançó, és una cançó composada pel mestre Cavalleri i la va fer pel gran cantant als començaments de segle, el gran cantant Enrico Caruso. I és una cançó que es va fer molt famosa aquí a Espanya per la interpretació d'Albano, Albano Carissimo. Molt bé. Per qüestions d'infraestructura fareu les dues cançons seguides, oi? L'altra cançó serà... És una cançó de Frédéric Chopin, és una obertura, però el títol un momentet. Bueno, la primera ja sabem que és aquesta de la mañana, no? Sucara Sucar, aquesta és la traducció en espanyol. Molt bé. I la segona cançó? És la segona cançó. La primera és la mañana, que a vegades també s'ha confós amb una cançó que li han dit l'Aurora, pel que comença aquesta paraula, dient l'Aurora. Però la cançó es diu La mañana. La mañana. Molt bé. Doncs bé. L'aurora su sol va pintando al mundo cubierto de azul. Despierto y es otra mañana. No, no, no.
también tú, cual la mañana, un sol reflejas.